Hola, benvinguts al projecte docent sobre com fer un pòster científic. En aquest projecte us ensenyarem les característiques i estructura d'un pòster i també el programari i les eines més adequades per donar-li forma. La unitat de biblioteca i documentació compta a la seva pàgina web dins de l'apartat Biblioguies, Recerca, amb una biblioguia amb tota la informació necessària per elaborar un pòster científic. Us recomanem que la llegiu amb atenció. També la trobareu com a material de lectura dins del campus virtual. Abans de començar, però, volem fer incís en dues coses importants. 1. Que el pòster no és més que una representació gràfica i sintètica d'un treball previ, com ara un TFG, un TFM, una conferència. Només l'haureu de resumir correctament per no perdre les idees importants. 2. Recordeu que a la biblioguia trobareu informació sobre com fer un pòster, però és important seguir sempre les recomanacions i pautes que us donin des de la vostra facultat, organisme o tutor-tutora pel que fa a l'aspecte formal del pòster. Mida, orientació, logotips, tipografia. Normalment, un pòster científic consta dels elements següents: títol, autoria i filiació, introducció, metodologia, resultats, conclusions i referències bibliogràfiques, sempre segons estil de citació de la vostra disciplina. Els formats són dos, horitzontal o vertical, i pel que fa a la mida és freqüent la 0, que arrodonint són 120 per 90 centímetres, però depenent de les directrius de la institució en l'elaboració del pòster, la mida serà una U o qualsevol altra. Així doncs, un cop fet el resum i tenint clar els diferents elements que n'han de formar part, així com la mida i el format, només l'haureu de traslladar al format pòster. Però com ho fem? Us recomanem treballar amb el programari amb què us sentiu més còmodes: PowerPoint, Canva, Adobe Illustrator. Als propers mòduls us oferirem un parell de vídeos d'exemples utilitzant dues eines diferents. Esperem que us siguin d'ajuda.